El 5 de gener de 1960, el mag anarquista Quico Saballer va ser assassinat a Sant Celoni pel sometent i la Guàrdia Civil. Per commemorar el 55è aniversari de la mort d'aquest guerriller antifranquista, l'organització Arran i el Casal Popular de Sant Celoni, que també s'anomena Quico Saballer, han organitzat una marxa de torxes pels carrers de la vila. Es convoca per commemorar la mort d'en Quico Saballer, ara fa 55 anys, aquí a Sant Celoni, que va assassinat al carrer Santa Tecla, quan fugia, quan baixava del tren i fugia per refugiar-se aquí al Montseny. A l'homenatge al Quico Saballer hi han participat també colles de cultura popular, com els Diables de Sant Celoni, els Timbalers de Can Ramis i la Colla Bastonera. Nosaltres participem doncs, per commemorar la mort de Quico Saballer, que va morir aquí a Sant Celoni el dia 5 de gener, i bueno, perquè a més nosaltres som la colla Quico Saballer, llavors hem de fer honor al nom que portem. No? La marxa de torxes ha finalitzat al carrer Santa Tecla, davant la placa que assenyala el punt on va ser tirotejat Quico Saballer.